El seu és un dels casos que protagonitzaran la Marató de TV3 aquest 15 de desembre, dedicada a les malalties minoritàries, igual que tota aquesta època que estem fent ara. O bé, continuem. Ara us explicarem quines malalties hi ha. Actualment n'hi ha descrites unes 7.000 que poden afectar de moltes formes diferents la salut dels que la pateixen, com ara la mobilitat, el sistema nerviós o l'immunològic, el metabolisme o l'equilibri hormonal, entre altres. Un exemple seria la malaltia de Morquio. És una afectació genètica que provoca una deficiència en el creixement i malformacions al tòrax i a les cames. Els símptomes normalment comencen en infants al voltant dels 2 anys, tot i que la malaltia es té des del naixement. És una patologia greu i progressiva que dificulta la mobilitat de les persones afectades i que de moment no té tractament. Però estan en marxa diversos assajos clínics molt esperançadors. Ara donaré lloc a l'actuació del tema Tornarem del grup Laxen Busto sobre la superació personal, interpretada pels alumnes de música de quart i els de l'optativa de música de tercer d'ESO. Un fort aplaudiment.